Continuen les obres de renovació del dipòsit d'aigua potable ubicat actualment al final del carrer Migjorn a la urbanització de Can Julià. Les obres consisteixen en l'enderroc del dipòsit actual, l'execució d'un sistema provisional d'abastament i la construcció d'un nou dipòsit de 650 metres cúbics amb doble compartiment per millorar les actuacions de neteja periòdica. El termini d'execució de les obres és de 4 mesos a comptar des de la signatura de l'acte de comprovació de replanteig, que va ser el 3 de setembre. Es va adjudicar per un import de 212.000 euros a l'empresa Sorea.